Capvespres ha disputat la desena edició de la mitja marató popular Illa de Formentera. Miguel Ángel Fidalgo ha estat el més ràpid amb un temps d'una hora, 11 minuts en cobrir els 21 quilòmetres de distància que separa el far de la Mola i el port de la Sabina. Espectacular la carrera. He venido con la intención de conocer Formentera y correr y creo que era la mejor manera y la aconsejo a todo el mundo. Yo soy balear, no conocía Formentera, era ahora y estoy encantadísimo. Un ambiente muy familiar. En dones, la més ràpida ha estat Judit Pujol, amb un temps d'una hora i 24 minuts. La cursa s'ha realitzat sense cap incidència, tot i que el vent ha estat protagonista tot el recorregut. Bueno, en algun tros sí que l'he notat molt, perquè bueno, soc un pes poma i de seguida el que ja ve no noto molt. Però bueno, ha sigut sobretot els últims quilòmetres i com que anàvem a bici al costat m'ha anat animant i bueno, s'ha fet més lleuger. El formenterer Martí Joan per poc puja al podi, ja que ha arribat un segon després que el tercer classificat. Bé, la veritat que superbé. Volia intentar fer podi general, m'he quedat 20 segonets, però bueno, primer local, he fet marca personal de mitja marató i millor marca aquí de Mera Formentera, que feia uns quants anys que se me resistia a baixar. Entre la prova de 8 quilòmetres, entre Sant Ferran i la Sabina i la mitja marató, han participat 3.000 corredors i corredores en un ambient de festa i germanor.